Inca, mentrestant, ha estat un matí de retrobaments amb els llibres i amb les persones que transiten l'univers lector. Com Paula Valriu, la llibretera d'Inca, podríem dir, que avui s'ha acostat a la paradeta de la llibreria que va ser seva durant prop de 40 anys, l'Espirafocs. Si he de ser sincera, penyor, però clar, pel que jo havien de deixar. Cati em va agafar el relleu i aquest és el seu segon dia del llibre. Però que Inca també s'havia de fer, no només a Palma. I li vaig dir a l'Ajuntament també si participava en aquesta idea i tot d'una vegada em dic que sí. I jo estic contenta. El Manco, veus que no hi ha moltíssima gent, però jo crec que està animat. Animat per la il·lusió de retrobar els llibres. M'ho feia molta falta. I animat també per reprendre l'embadaliment amb els contacontes. Tots carregaven pedres màgiques i tots en volien tenir. De fet, és els joves lectors els que més llibres venen, diuen els llibreters. Literatura juvenil, per un costat. Però sobretot infantil, contes infantils i això també. Han triat un conte infantil per ell, sí. Han vengut en els contacontes i li fa ganes mirar un conte. Contes desconfinats a la FICA Inca es podran olorar i escoltar fins a les 8:30 d'avui vespre al claustre de Sant Domingo.